si algú tenia un dubte que la gastronomia també és cultura, doncs amb aquest acte, amb 10 dones prescriptores i influencers de la gastronomia i amb la Carme Ruscalleda com a gran premiada, doncs no deixa cap mena de dubte. És un guardó que l'entrega als vots de la gent normal i no és un gran jurat, no? Igual sí que hi ha un jurat que et proposa i això fa molta il·lusió, però després perquè és una mica són la gent els que han fet que això passi i a més perquè és un petit premi que junta arrels, cultura i cuina i no sé què més vols a la vida. És un club de cultura, de teatre, de cinema, de música, i que hagin pensat en la cuina i la gastronomia, 10 punts pel 3C. Quina emoció que hi posin a la nostra professió i quina emoció rebre el premi. S'ho mereixen molt, però és que a més mos fan un favor a totes, no? Perquè al final estan fent una feina tant de cuina, que evidentment, com de divulgació de la cuina catalana en femení, que és superimportant. Per mi són dones molt inspiradores, amb molta força, amb molt d'humor, que això també és important, amb molt de coneixement, amb molta professionalitat i de pencaires, és que... No, encantada de compartir, encara que sigui un moment amb elles, un vi o el que sigui.